Hola, com esteu? En les pròximes hores es començarà a fer evident el canvi de temps. Durant aquest matí ja hem tingut algun primer ruixat al camp de Tarragona, escombrant la Costa Daurada, s'han recollit fins a 24 litres a Reus o 21 a Constantí. A la tarda els xàfecs es concentraran a la meitat nord del país, bàsicament punts del Pirineu, Prepirineu de Lleida, també sectors del Pirineu Oriental, nord de la Catalunya Central. A la resta del territori avui no esperem precipitacions i en general el dimarts es passarà amb més sol que no pas núvols. De cara a aquesta propera nit i matinada sí que els xàfecs es podran estendre ja a molts punts de la meitat sud del país, comarques de la costa, i demà dimecres les precipitacions acabaran regant pràcticament qualsevol indret. Localment ho faran amb intensitat i potser se'n quedaran al marge punts de Ponent o de les Terres de l'Ebre. En tot cas, la regada més general i més generosa d'aquest mes d'agost. De cara a dijous, les precipitacions concentrades al terç nord del país, Pirineu, i de cara a la tarda també sectors a l'entorn del Montseny, Guilleries, punts del sud de la Costa Brava ja cap al tard. En tot cas, precipitacions sempre restringides, això, en punts del Pirineu, comarques gironines, nord de les de Barcelona. A partir d'aleshores, de cara a divendres al cap de setmana i l'inici de l'altra setmana, sembla que ja no s'hauria d'obrir el paraigua enlloc. Pel que fa a les temperatures, també tenim canvis. Si observem el mapa de diferència de temperatura prevista entre avui i els pròxims dies, veiem que avui la matinada ha sigut fresca, però al migdia no notarem gaires canvis respecte a ahir. Moltes màximes, entre uns suportables 29 i 34 graus. Demà sí que el mercuri recula un parell de graus i de cara a dijous en recularà un parell més. Les temperatures tocaran fons, valors fins i tot per sota del que seria esperable a aquestes alçades d'estiu. A partir de divendres les temperatures es comencen a enfilar, el cap de setmana ja haurem recuperat els graus que perdrem els dos pròxims dies i sembla que de cara a la setmana vinent no tindríem cap gran calorada, però sí que tornarien els registres fàcilment de 35-36 graus a les comarques interiors. I pel que fa a les temperatures estrictament, avui, el que dèiem, molts valors entre els 29 i 34 graus al migdia. Demà serà difícil que algun indret passi dels 32 o 33 i de cara a dijous les màximes només passarien dels 30 als sectors més càlids de Catalunya, punts de Ponent, de la Vall de l'Ebre. A partir de divendres, mica en mica, les temperatures diurnes s'aniran recuperant. És molt probable que de cara a diumenge, dilluns, el que dèiem, alguns registres ja superin els 35 a Ponent, a la Catalunya Central, a la Vall de l'Ebre. En tot cas, mirant mapes a llarg termini, no sembla que hagi de venir cap gran calorada abans d'acabar el mes d'agost. Acabem, com sempre, amb dues de les vostres fotografies. Thank you.